Aquesta bicicleta està pensada exclusivament per la ciutat. És una bicicleta urbana de Fina Cycles, de Caldes de Montbui. Empesos per la seva experiència en el sector i emmirallats en el mercat europeu, l'empresa Top Fan va crear fa 2 anys una línia especialitzada en aquest tipus de bicicletes. Una tendència que al nord d'Europa està molt arrelada, però que aquí encara no ha arribat. Entenen la bicicleta com un accessori personal i per això han fet una forta aposta pel disseny. Aviam, les nostres bicicletes, la veritat és que es diferencien de la bicicleta convencional que podríem veure per la ciutat a nivell d'estètica. Nosaltres hem apostat moltíssim per l'estètica, pel disseny. Creiem, com et deia abans, doncs que la bicicleta urbana, el factor de compra més que les prestacions serà el disseny, serà com si tu et compres un barret, un accessori, un complement. L'experiència dels 2 primers anys és molt positiva, ja que l'estat espanyol s'ha consolidat com un distribuïdor molt potent. Mentre acaben de fer-se un lloc a l'estat, les seves bicicletes ja arriben arreu del món. Exporten un 80% de les que fan a la factoria Calderina. I el que ha permès, sobretot Fina, és obrir-nos al mercat exterior. Una mica el que buscàvem és poder exportar. No? Sabíem que durant aquests primers anys aquí a Espanya seria molt difícil, per tant, el que vam fer una mica és anticipar-nos amb aquest objectiu també, d'obrir una mica les portes de la companyia cap a l'exterior. Actualment exportem, tenim un distribuïdor a Tailàndia, tenim un distribuïdor a Alemanya, a Brasil també tenim un distribuïdor i estem en negociacions amb nous països per entrar-hi. Els 5 models que tenen s'adapten a diversos tipus de persones i es defineixen per l'edat i les prestacions. Les de gamma alta tenen un canvi de marxes interior d'entre 3 i 8 marxes, depenent del model, per a fang i seients de pell. El disseny, la concepció i la idea es fa a Caldes íntegrament. La producció es fa a Taiwan i després tornen a Caldes on es munten i s'acaben.